Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí una nova edició del programa d'Esports Targeta Taronja, un programa que, per cert, ve carregadíssim d'actualitat esportiva aquest cap de setmana. Però és un cap de setmana que el volem dedicar a les persones que treballen molt per l'esport. Aquestes flors que veieu són l'homenatge que el Centre d'Esports Manresa va fer a Josep Piqueras, un directiu del Centre d'Esports Manresa que durant molts anys ha treballat incansablement per l'esport. També un cap de setmana que malauradament hem conegut la defunció del delegat del Futbol Sala Manresa, el Josep Maria Puig, una persona que ha donat hores i hores també pel Futbol Sala, per l'esport i també per la cultura de Manresa. En record amb ells i en homenatge a totes les persones que treballen molt, que hi dediquen moltes hores a que l'esport amateur sigui una realitat. Aquestes persones que dediquen el seu temps de lleure als altres a través de l'esport, per tots ells va avui aquest programa d'esports Targeta Taronja que ara comença. Descanseu en pau, Josep Maria Puig i Josep Piqueras. Benvingudes, benvinguts. Targeta Taronja comença. L'ICL Manresa i el Leima Corunya empaten a 1 l'eliminatòria de quarts de final de l'ascens a la Lliga ACB. En el play-off, el millor de 5 partits, manresans i gallecs han sumat una victòria en els dos partits disputats a Manresa. Divendres, els de Diego Ocampo guanyaven 70-59 i diumenge perdien per 74-80. Els manresans van fer un bon partit el divendres i van superar els gallecs, que tot i així van posar les coses molt difícils als blancs i vermells. Diumenge es van canviar les tornes. El Corunya va dominar en el marcador i va portar la iniciativa, i un ICL Manresa més voluntariós que encertat no va ser capaç de sumar la segona victòria que hagués permès viatjar a Galícia amb tranquil·litat per afrontar el play-off. L'entrenador de l'ICL Manresa, Diego Ocampo, creu que cal mantenir la calma. Entonces tenemos que, creo que mantener la calma, ¿no? Con este público jugando así, apoyándote, con las ganas que tenemos, es una cuestión de saber que estamos jugando en playoff a 5 partidos, que ni el otro día era tan bonito ni hoy, hoy es tan feo, que tenemos que ir a por el partido del viernes, pero para eso tenemos que mejorar. Pero podemos mejorar en aspectos técnicos, pero creo que lo más importante es mejorar en aspectos mentales, ¿no? Per la seva banda, l'entrenador del Leima Corunya, Gustavo Aranzana, assegura que el seu equip seguirà lluitant per eliminar els manresans. Pero bueno, evidentemente esto todavía es muy largo. Entonces vamos a uno y cada partido será una historia. Lo único que ha cambiado ha sido el factor campo. Tener ahora ya, bueno, pues jugamos en casa, pero bueno, lo veo igual de complicado, igual de difícil, porque enfrente tenemos un excelente rival. Pero bueno, si alguien pensaba, lo dije al acabar la rueda de prensa el otro día, que nosotros íbamos a pelear, vamos a seguir peleando porque rendirnos no nos vamos a rendir. Ara la sèrie es trasllada a Galícia, on es jugaran dos partits, el divendres a les 9 del vespre i el diumenge a les 7 de la tarda. Els manresans necessiten guanyar els dos partits per sentenciar l'eliminatòria i com a mínim guanyar-ne un per tancar la sèrie al Congost. En cas que hi hagués un cinquè partit per desempatar, es jugaria el dimarts dia 15 a 8:45 del vespre al Congost. Tots els partits els podeu seguir en directe per Ràdio Manresa, al 95.8 de la freqüència modulada, o bé a través de radiomanresa.cat. Al final del partit d'aquest diumenge, el micròfon autònom de Ràdio Manresa, amb Norman López i la càmera de Gerard Castanyer i Laia Candàliga, parlaven amb Jordi Trias i Lluís Costa just acabat el partit. Jordi, un partit que, bueno, s'han plantejat un partit molt seriós al final no hi ha hagut potser manca d'encert i no s'ha acabat de tirar endavant. Sens dubte, ens ha faltat l'encert, no? Jo crec que ells han tirat també molts títols a la primera part, això ens ha condicionat molt, i després a la segona part doncs, el no estar encertats ens condicionava molt defensivament. Però bé, és un playoff, ni érem tan bons fa dos dies ni ara tan dolents. Lluís, una derrota molt dura avui. Sí, la veritat que sí, és molt dur perdre aquí a casa, però bueno, ara hem d'afrontar aquests dos partits a Corunya com si fossin com el que són, com dos finals, i hem d'aconseguir guanyar-los, que ja ho vam fer un cop i ho podem tornar a fer. Moltes gràcies, Lluís.
I ja en posterior roda de premsa, l'entrenador del Leima Coruña, Gustavo Aranzana, analitzava les claus del partit. Es mostrava satisfet per la millora del seu equip respecte del primer i, sobretot, esperançat per haver guanyat, d'entrada, el factor camp. Y bueno, yo creo que esto es evidente. Esto ha habido alguna clave que hemos mejorado, pero el siguiente partido no sé qué va a pasar. Ya veremos, la analizaremos hoy, seguro que lo hará Diego también, y volveremos a dar una vuelta a todo como hacemos los entrenadores e intentar buscar otra vez dónde podemos hacer daño o hacernos daño mutuamente en el sentido deportivo y táctico en el partido del viernes, que va a ser pues un partido muy bonito. Espero que en Coruña se disfrute y vamos a intentar ganar, ¿no? Y lógicamente, repito, bueno, se pone bonita la eliminatoria. Per la seva banda, l'entrenador de l'ICL Manresa, Diego Campo, parlava de la importància que tenen els aspectes emocionals en un play-off a 5 partits on poden passar tantes coses. Yo creo que viendo el partido hay cosas que podemos mejorar y que dependen de nosotros y en eso debemos centrarnos. Pero sin flagelarnos, creo que es muy importante ni castigar a los jugadores, ni castigarnos a nosotros, ni flagelarnos, sino ser objetivos y estas cosas que estamos diciendo, mejorarlas para tener un mejor rendimiento del equipo. Sobre el possible desgast que pot suposar als jugadors que la sèrie es vagi allargant, Diego Campo ho té clar. Sí, pero ahora ya es un playoff y ya no valen las excusas si uno está lesionado o si puede estar cansado o no, porque ellos también podían estar cansados y también tienen jugadores con veteranos ellos, entonces no puede ser ninguna excusa. Ni el arbitraje, ni las lesiones, no. Durant el partit, l'actuació arbitral va ser criticada pels aficionats i fins i tot pels propis jugadors de l'ICL Manresa. Però Diego Campo ha parlat sobre el tema. Creo que sobre el arbitraje yo tengo una idea, que es no es lo que ponga el reglamento, no es lo que tú creas que es falta o no, y sí es el criterio que siguen, ¿no? Entonces, si están pitando las manos para todos, no, pues es falta. Entonces tú debes ser muy riguroso en esas posiciones defensivas. Pues ahí es donde nosotros tenemos que ser listos. Claro, echar la culpa al árbitro es muy fácil, no. Pero si están pitando así, hay que leer el arbitraje. Pues no usar manos y usar el cuerpo. Hay algunas que yo creo que no es culpa del arbitraje, es culpa nuestra, ¿no? Ara tot passa per Coruña. D'entrada, divendres, a les 9 del vespre, des del pavelló de Riazor. El Centre d'Esports Manresa promocionarà per poder pujar a la tercera divisió de futbol. Tot això després d'una jornada on els resultats els hi van ser totalment favorables, ja que els manresans van empatar a 0 davant del Camp Vidalet, mentre que la muntanyesa va perdre el seu partit. Una combinació de resultats que només un autèntic impossible deixaria els blancs i vermells sense la promoció. Els manresans sabien que una victòria els donava la classificació matemàtica, però també sabien que s'enfrontaven davant un equip que fa les coses molt bé. I en la primera part el Camp Vidalet va demostrar damunt del terreny de joc que és un gran equip. Un joc ràpid, elèctric i profund dels visitants posava l'ai al cor en més d'una ocasió als aficionats manresans, tot i que a la graderia hi havia molts seguidors de l'equip visitant. Juguen molt bé a futbol i són un equip molt cohesionat, ara estan amb ratxa, amb moral, i ja sabíem que es tocaria patir avui. Les millors ocasions de la primera part van ser per al Camp Vidalet. Ja en la segona, els manresans van ser qui van agafar el domini del joc i van portar la iniciativa. Van desaprofitar alguna ocasió, però el Camp Vidalet no deixava d'atacar i a pocs minuts del final va tenir l'oportunitat d'obrir la llauna en el marcador. Al final, empat a 0 i esperar resultats a d'altres camps. Resultats que van acabar sent favorables als interessos blanc i vermells. A Ràdio Manresa es va viure el final de partit en directe i com poc després de finalitzar el partit arribava la notícia de la derrota de la muntanyesa per convertir el vestidor blanc i vermell en una festa. Aquí podeu veure un resum de com es van viure tots aquests moments al Congost. Estem ja aquí al final del partit entre el Centre d'Esports Manresa i el Camp Vidalet, de moment amb empat a 0, estem ja al minut 90, per tant, crec que serà molt difícil, és l'última jugada ja del partit. El Centre d'Esports Manresa apurant les seves opcions d'aconseguir la victòria. L'empat és un bon resultat pel Centre d'Esports Manresa. S'acaba el partit en aquests moments, un bon resultat pel Centre d'Esports Manresa, que podem dir que, bé, amb aquest empat a 0 davant del Camp Vidalet encara no té matemàticament la classificació, però gairebé. Dani,
partit molt difícil, amb el canvi de l'equip. Partit, tenen, juguen, felicitats. Juguen molt bé a futbol i som un equip molt cohesionat, ara estan amb ratxa, amb moral, i ja sabíem que es tocaria patir avui. Ha sigut un pas endavant, però, aquest resultat. Sí, sí, aviam, nosaltres volem guanyar per pressionar el líder, però el primer és assegurar la segona posició. Jo crec que amb aquest empat gairebé la tenim feta ja. El Gustavo m'acaba de dir que ha perdut la muntanyesa, per tant, promoció garantida, eh? Promoció garantida. Ei, com ho heu rebut, això? Promoció garantida, no, amb aquest resultat? Feliç, muy feliç, muy feliç. Doncs molt feliços, mireu com els jugadors sí que ho celebren. Perquè el resultat els ha estat favorable. Un resultat que ha estat favorable, ho estan celebrant. Amb què? Contents, no? De puta madre. ¿Cómo te sientes después de saber que promocionáis? Pues muy contentos porque era un objetivo a seguir esta temporada, conseguir el play-off y el ascenso a tercera y bueno, vamos por un camino. Manel, me imagino que content, ¿no? Home, normal. De moment ens hem ficat el primer objectiu i ara, bueno, a intentar arribar bé a la promoció. Però... Sí, ets un tio tranquil, eh? Bueno, sí. Els anys suposo que tenia la tranquil·litat. Quan tenia 20 anys no era tan tranquil, però bueno, contents ara a celebrar-ho. Però no del tot, perquè fins que no aconseguim l'objectiu no ho farem del tot. Veiem el Dani, abans parlàvem amb ell. Dani, perdona que tot aquí una mica abans d'entrar al vestidor, però és que abans parlàvem, estàvem aquí amb el resultat. Escolta'm, que ja tenim la promoció, no? Sí, això m'han dit, que ara ja sí que podem dir que som equip de promoció. Anem a veure què passa i ara sobretot a preparar aquestes 3 setmanes per arribar de la millor manera possible a la promoció. Imagino que era important que quedés tant temps per poder preparar, no, això? Era important matar-ho el més aviat possible. Quan se t'hi posen les coses com se'ns han posat aquesta setmana, això s'havia d'acabar. I si ho deixes viu, comencen ja els mals pensaments i comencen a aparèixer bruixes, que jo per desgràcia aquí les tinc, i això no és bo. Amb la qual cosa, avui és el dia ideal per deixar-ho tancat, i per sort ho hem fet, i ara doncs això, a preparar la promoció amb il·lusió i amb ganes. Dani, moltes felicitats, aquest somriure que no te l'esborri ningú i si pot ser que es converteixi en un somriure perenne al final de temporada. Moltes gràcies, això esperem, moltes gràcies. Aquí estan els jugadors del Centre d'Esports Manresa celebrant. La Lluïsa, contenta també? Molt contenta. D'entrada no hem guanyat res, però hem arribat en un punt en què també feia tants anys que hi érem i no acabàvem d'arribar, que realment, i l'esforç s'ha d'agrair, aquests nanos, s'ha d'agrair molt. Ja estem molt contents, la veritat. L'atleta de l'avinent Manresa, Marc Juárez, ha aconseguit una brillant 17a posició en el Mundial de Marxa Atlètica per equips que s'ha disputat a la Xina durant la matinada del divendres al dissabte, hora estatal. Aquesta era la primera vegada que en un Mundial les fèmines podien participar en una cursa de 50 quilòmetres. En conversa telefònica amb Ràdio Manresa, Marc Juárez, encara exhausta per la prova, mostrava la seva satisfacció. Bon dia per vosaltres. Moltes gràcies, la veritat que ha anat molt bé, estic molt, molt contenta. Estic molt cansada, molt esgotada, però ha sortit tot com havíem pensat, així que molt bé, ara toca descansar. Gràcies per tot, una abraçada. Juárez ha ocupat la quarta posició i s'ha quedat a tocar de les medalles. Tot i que encara és oficiós, el temps de 4 hores, 30 minuts i 30 segons de Juárez ha permès que l'atleta de l'avinent Manresa hagi rebaixat la mínima per poder participar en el Campionat d'Europa d'Atletisme que es disputarà a Berlín el proper mes d'agost. El waterpolo femení a Manresa és de primera. El Club Natació Minorissa ha aconseguit el diumenge al matí la classificació esportiva per poder pujar a primera divisió del waterpolo estatal, després de vèncer a la semifinal del Campionat d'Espanya a l'Alcorcón, equip que ha organitzat aquesta fase final classificatòria, que jugava a casa i davant de la seva afició, però que s'ha trobat un Minorissa seriós, convençut de les seves possibilitats i amb una ambició enorme per poder aconseguir l'objectiu de l'ascens. El 8-11 final ha fet esclatar l'alegria entre les waterpolistes entrenades per Àngel Peirón, que han hagut de superar tots els entrebancs possibles per poder aconseguir l'ascens.
La fase ha estat gairebé impecable per a les waterpolistes manresanes. Divendres guanyaven amb contundència el seu primer rival, el Canari. Després s'enfrontaven contra l'equip basc, que va utilitzar la duresa al límit per intentar aconseguir una victòria que finalment va caure de banda catalana. Contra el Cuatro Caminos, el Minoreixa va acabar perdent en un partit on la duresa de les rivals els va mostrar que de facilitats cap ni una. I el diumenge al matí, la victòria en un autèntic partidàs davant el conjunt local, l'Alcorcón, certificava el gran objectiu, l'ascens. Estem molt contentes per haver sentit a primera. I doncs... El futbol sala Manresa torna a ocupar el liderat de la segona divisió B de futbol sala amb un punt d'avantatge sobre el seu principal perseguidor, el CSR de Castelldefels, i just quan queden dues jornades per acabar el campionat. Els manresans han recuperat el liderat de la manera més inesperada. En una jornada de descans, el CSR, fins ara líder del campionat, jugava un partit que en el seu dia havia quedat suspès. Sense la disputa d'aquest partit, el Manresa Futbol Sala ocupava provisionalment la primera posició, però els de Castelldefels jugaven a la pista del Cué, el Linyola, un equip que només ha guanyat un partit en tota la temporada. Tot feia apuntar, doncs, que el CSR guanyaria el partit de Linyola i que en el fons seria un tràmit. Però a l'hora de la veritat, el CSR va empatar la pista lleidatana i d'aquesta manera el Manresa Futbol Sala ara ocupa la primera posició a només dues jornades per acabar el campionat. De manera que si guanyen tot el que queda, els manresans tindran l'opció de poder entrar a les fases d'ascens a la divisió de plata del futbol sala. Hossan, el jugador del Manresa Futbol Sala, assegurava que si el Manresa ho guanya tot fins al final, podria ser campió de la segona B catalana. Sí. Jo crec que si guanyem tots els partits que ens queden, crec que seran campions. El proper dissabte, al Pujolet, els manresans a la tarda rebran la visita del Canet i el dia 19 de maig el Manresa Futbol Sala visita la pista del Barceloneta. Dos partits que els manresans estan obligats a guanyar per poder disputar la fase d'ascens. Aprofitant el campionat provincial que s'està celebrant a Manresa, al pavelló del Pujolet, d'aquest esport tan espectacular com és el patinatge, hem volgut estar amb Pere Marsinyac, el cardoní, que té un currículum espectacular. Bé, de fet, estava intentant repassar-lo de memòria i a mi fins i tot em costa. Campionat del món juvenil, campionats d'Europa... Ens pots fer una mica d'entrada? Sí, què tal, Pere, el resum del teu espectacular currículum, no? Sí, bé, resumiré una mica el que va ser l'any passat, suposo que ha sigut poder la millor temporada que vaig fer. Vaig ser campió de Catalunya, d'Espanya, campió d'Europa i quart del món. I aquest any també hem competit en modalitat de quartets, que just hem quedat la setmana passada tercers d'Europa, que és el primer any que competim i és un resultat impressionant per ser el primer any. Doncs Déu-n'hi-do, a més, en categories inferiors vas arribar a ser campió del món, júnior, no? Exacte, sí, júnior, vaig ser dues vegades campió del món. I què fa un cardoní amb cotes tan altes en el patinatge? Home, d'entrada, jo contesto una part de la pregunta, el patinatge i Cardona són un nexe gairebé inevitable, no? Però tan amunt, què s'ha de fer i què ha de passar? És que són molts anys, i és anar a poc a poc, anar creixent i mica en mica anar aprenent, anar guanyant, anar perdent, i a mesura de tot doncs, és quan acabem construint, no?, aquest futur. Com és la vida d'un esportista d'elit del món del patinatge? Doncs dura. No diré que no, són moltes hores d'entrenament, de les quals són hores que no ens les recompensa ningú econòmicament, sinó al revés, que has de pagar per fer-les. I clar, això dificulta una mica el que és l'esport, no? Ben bé, nosaltres patinem perquè adorem i tenim un amor impressionant, no?, per aquest esport, i això és el que ens fa mantenir actius. Però de professionalitat res, és totalment amateur, no? Aviam, no m'atreveixo a dir que és amateur. Òbviament jo crec que arriba un punt en què aquest és un campionat, és el primer de tota la temporada, però clar, és un esport ja bastant professionalitzat, on participes en europeus i mundials, que estan molt ben preparats, amb molts espectadors, i estem intentant no una mica això, no? Anar creixent a poc a poc. Però tu per patinar t'has de buscar feines externes o et pots dedicar només al patinatge? Depèn, clar, el que fem molta gent, que són patinadors actuals, doncs
tenim altres elements extres que ens permeten guanyar una mica la vida econòmicament, no? Com muntar coreografies, entrenar a clubs algunes hores, anar a festivals... Són diferents coses, tecnificacions, que anem fent per anar guanyant diners com puguem i anar avançant. Clar, també la que arribes a un nivell també aconsegueix més coses gratuïtes, no? Com els mallots, els patins, material... Però clar, tot i així costa, no? I t'has de buscar una mica la vida. La teva vida instal·lada a Cardona. Sí, bueno, realment em moc molt. Crec que no hi ha cap setmana que estigui les 100 nits a Cardona. Sempre estem donant voltes per tot arreu. Però sí, sí, la residència oficial, diguem-ho així, és a Cardona. I per què Cardona té aquesta passió pel patinatge des de fa tants anys? És que som un club que ja portem més de 50 anys, portem molt temps i suposo que és com el que he dit, no? Una mica, sempre hem tingut tradició al poble, abans més en parelles, i ara anem traient gent i a poc, no? És un club que estimem aquest esport i que intentem donar el millor de nosaltres, no? De fet, m'imagino que tenir referents, com en aquest cas tu, que has aconseguit tots aquests títols, també deu ser important de cara a la cantera, no? No sé si tu tens aquesta consciència o no. Sí, suposo que sí, que els més petits estaran motivats a veure què es pot arribar a aquests llocs, no sé, però clar, això realment els hauries de preguntar més a ells que a mi, perquè... I els teus objectius com a esportista dintre d'aquest esport és arribar a on? El meu objectiu sempre és poder sortir pista i demostrar el que he estat entrenant, que és per això el que fem, no? Vull dir, perquè realment la classificació és una cosa que no depèn de tu. Mai pots saber què faran els teus rivals, mai pots saber si hi haurà gent molt més bona o si fallaran tots, i clar, realment és sortir a pista i saber el que tu saps fer i disfrutar-ho, jo crec que és la qüestió. Doncs espera que per molts anys disfrutis d'aquest esport del qual tu dius que és per amor, i gràcies per atendre els micròfons i les càmeres de Canal Taronja. Ara farà el seu combinat. Triple Ripper, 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 triple Ripper. I la seva última pirueta combinada. Taló esquerra, interior, baixa. I taló dret amb molt bona velocitat, combinada amb baixa exterior. Com veieu, l'actualitat esportiva del cap de setmana ha estat veritablement intensa i el que ens espera els propers caps de setmana també ho serà. Recordeu que el play-off de bàsquet de l'ICL Manresa continua divendres vinent i diumenge a La Corunya. El podreu seguir en directe per Ràdio Manresa al 95.8 de la freqüència modulada o bé a través de radiomanresa.cat. I nosaltres acabem el nostre programa amb un resum d'imatges del trofeu Ciutat de Manresa de natació que s'ha celebrat en piscina de 50 metres aquest cap de setmana a les instal·lacions de les piscines municipals d'Aigües de Manresa i organitzat pel Club Natació Minorissa. Amb aquestes imatges acabem el nostre programa. Tornem dilluns vinent. Adéu-siau. Petons, abraçades i a les penes, punyalades. No,